Bones a tots, em dic Sergi Mas, benvinguts al vlog número 3 i avui estem en un entreno de diumenge, típic entreno llarg, d'acord? Sortirem des de Platja d'Aro, que és on hem dormit avui amb la furgoneta, i la teoria és anar fins a l'Escala, vale? Que ho vaig fer un dia, que vaig anar a veure la volta, i després és tornar cap aquí a Platja d'Aro i anar a fer doncs, la típica carretera de curves que se'n va fins a Lloret. D'acord? Aquell dia em van sortir 127 quilòmetres, aviam avui els que em surten. Mireu, per aquí tenim la bici ja, tot preparat. I res, tanco la furgo i ens n'anem a entrenar, aviam si almenys el dia pinta molt bé. Estem anant en direcció a Palafrugell per carreteres secundàries molt guapes, super poc transitades i super planetes, la veritat. Anem a 30, 35, no baixem de 30, és un bon ritme. Arribem a Pals. No sé com se sentirà això, espero que bé, però ara arribem a Pals. Aquí tenim la rotonda amb l'estàtua aquesta del vaixell. I direcció a Torroella de Montgrí. Vamos, que portem un bon ritme. Estem a punt d'arribar a l'Escala. Fa molta calor, 33 graus. Tinc la boca super seca, no paro de beure aigua. Uep. No sé jo com acabarà, però no estic acostumat encara a tanta calor i em fa por que em vingui un cop de calor o alguna cosa, saps? Així que bueno, arribem a l'Escala i ens anirem a refrescar o alguna cosa amb alguna font o a comprar aigua ni que sigui, perquè tela la calor que està fent. Arribem a l'Escala. Buah, quina calor! De locos. No sé, vam portar uns 40 quilòmetres. Se m'han fet molt llargs, la veritat. Parada obligatòria, Munster, i seguim cap a Platja d'Aro. I quan arribem a Platja d'Aro decidirem si ens anirem a fer les curves, però té pinta que s'està tapant cap a l'interior. A veure si tenim sort i ens plou i ens pogués refrescar una mica, però fa molta calor. Joder. Estem a Palafrugell, segona parada ja, anem a omplir d'aigua, bàsicament perquè estan totes les fonts tancades. Moltes gràcies, ajuntaments. I res, les 12:30, 2:15, i anem tirant cap a Platja d'Aro, va. Doncs ja hem passat Platja d'Aro, ja portem 3 hores i alguna cosa. A Platja d'Aro no he gravat res, hi havia molt trànsit, i dic, buah, aquí millor que no. Ara ja hem passat Sant Feliu de Guíxols, ja encaminem ja la carretera de curva, vale, que va cap a Lloret i això, carretera que es fa a la Gran Fondo de Lloret, com el nom indica, i ja estem començant les primeres rampes. S'ha tapat, ha baixat temperatura, així que ara s'està bé. Mirarem, aviam si no ens plou, i tenim bastanta sort, vale?
Arribem a Tossa! Vamos! Bueno, ara estem a Lloret, ja he passat pel centre, vull dir, allà no he gravat res. Hi havia un pilot de guiris i passo. Per aquí tenim el nostre dinar. Anem a dinar, portem 4 hores i mitja, uns 130 i pico quilòmetres. Ara ja tornem cap a Platja d'Aro i estic ja rebentadet, Sortiran uns 160 por ahí, 170. Si m'animo, arrodoneixo a 200, no hi conto, però jo crec que amb 170 puc estar molt content, tal com ha començat el dia. Acabem vídeo on l'hem començat, a la furgoneta, ja hem arribat, 180 quilòmetres, bueno, per aquí us deixo la foto Strava, això ho solo fer sempre a TikTok. Estic superbaldat, la veritat no m'esperava que em sortissin tants quilòmetres, 6 hores, no m'ho esperava, de fet portava 2 hores o poder no arribava ni a 2 hores i anava fatal, o sigui, feia bastanta calor, 33 graus, com ja he dit a part del vídeo, doncs no anava gaire fi, i res, no entenc com he pogut allargar a 180. No ho sé, són coses que mira, vas fent, he anat gravant, m'he anat distraient, tal, he anat fent la carretera aquella que vas fent, vas pujant i baixant i al final, pues, 4 hores, 5 i ara 6. No ho sé, impensable. No m'enrotllo més, no sé com haurà quedat el vídeo, d'acord? L'he fet amb la GoPro, és el primer vídeo que faig per YouTube. Doneu-li a subscriure, doneu-li un bon like i ens anem veient per aquí. També he fet vídeo a TikTok, per si us hi voleu passar. I ja està, vaig a guardar la bici i podem me'n vaig a la platja a fer-me un remull que vaig fet caldo. Vinga, va, moltes gràcies a tots i si heu aguantat fins aquí, merci. Vinga, va, ciao.